Avui, 21 de desembre, acabem d'aprovar al plenari de la Diputació de Barcelona el catàleg de serveis, que és un instrument d'assistència i de dotació de recursos als 311 municipis de la província de Barcelona. Es tracta de més de 370 recursos de tot tipus, materials, econòmics i tècnics, amb un valor global de 160 milions d'euros, que està adreçat a facilitar als diferents ajuntaments a poder implementar els seus projectes, les seves iniciatives i, sobretot, les polítiques públiques que han de garantir drets i oportunitats als veïns i les veïnes del nostre territori. Estem parlant de recursos tan diversos com la prevenció d'incendis, com les teleassistències, com l'atenció primària de serveis socials, entre d'altres. Per tant, com veieu, polítiques imprescindibles per garantir drets, polítiques imprescindibles per garantir futur i oportunitats.